Què et demano? No esperem la Isona? Esteu una mica picats, oi? Només una mica. Per culpa meva. Mira, Martí, no vull acabar una tonteria meva, la Isona i tu arribeu a discutir. La bulímia no és una tonteria, eh? La bulímia és un problema, i greu. Ai, mira, no hi tornis. No m'agrada que imaginis vomitant. És fastigós. Va, demanem el granet. No, no, ara t'esperes i m'escoltes. Em vas dir que controlaves en aquest tema dels vòmits, i no és veritat. L'altre dia, després de la festa, no et vas controlar. I per una vegada? No, no, no és per una vegada. Al principi sí, és per una vegada, però després en ve una altra, i una altra, i una altra. Sara, que tens un problema, que no ho veus. És clar que tinc un problema, m'he engreixat. No, no és això, ja ho saps. Escolta, em peso 3 o 4 cops al dia i sé perfectament que m'he engreixat. Sara, estàs prima. Què vols, quedar-te plana i sense cul? Als tios no ens agraden aquest tipus de ties. Als tios ens agraden les ties amb bones tetes. I llavors per què no aneu tots darrere de la Maria? La Maria prou de granates? Mm-hmm. Com a mínim gasta una talla 120. Dona, entre poc i massa. No us agrada, perquè està feta una bomba. Mira, Martí, jo les poques vegades que vomito... No, no són poques vegades. De fet, no ho trec tot, perquè em continuo engreixant, saps? No t'has de tipar tant. Ah, moltes gràcies pel consell. Ah, perdona, passaré de tòpics. Mira, Martí, quan menjo com una boja és perquè no ho puc evitar. O prefereixes que em fumi 4 paquets al dia? No, tampoc és això. El que vull és que t'adonis que tens un problema. I no estic parlant d'estar grassa o prima. Estic parlant d'una malaltia. Sara, has d'anar al metge. Què passa? Ja t'has cansat de mi? No, no és això. Però un metge sap de què va aquesta malaltia i jo no. Ja, però és com tu em sento còmoda. Un metge és un desconegut i és un pare haver-li d'explicar el que em passa. Prefereixo que m'ajudis tu. Ho faràs? Sí, és clar. Doncs aquest és maco. Hola, Sara. Hola. Perdoneu, és que com que havia quedat amb el Martí per dinar, si vols ja quedarem més tard, o si no, un altre dia. No, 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 he dit que aniríem a dinar. Sí, però és que no vull molestar. Que no molestes. Podem anar-hi els tres a dinar, eh? Així vigilem els dos i ella et pot acompanyar al lavabo, eh? Jo no tinc gaire gana. Prefereixo dinar a casa, eh? Us deixo. Adéu. Pensava que en sabies més de tractar la nòvia. Jo que patia perquè ella no et deixés i ets el que fa el burro. Va, anem a buscar-la. Digue-li que aneu a dinar junts. Esteu penjadíssims l'un de l'altre. I al final quedaré jo com la dolenta. Escolta, Sara, no em puc dividir. No puc estar a dos llocs alhora. No puc estar amb tu dinant a la tramuntana i amb ella. Doncs ja ho tenim clar. No em vigilis. Mira, el que hauries de fer és anar al metge. No hi ha cap més remei, no? Està esmorzant. Acaba. No, jo no tinc gana. Vols? Ja he esmorzat, gràcies. Segur? És que volia parlar amb tu sense que hi fos el Martí. Digues. Ara li ha agafat la mania d'ajudar-me. No és que jo realment ho necessiti, però suposo que no deu ser gaire divertit veure com el teu nòvio m'està tot el dia a sobre. Però no has de patir per res, només se'm vigila, com diu ell. No, sí, ja ho sé, no calia que m'ho vinguessis a dir. Per si de cas. No vull que et pensis que a mi el Martí m'interessa. És molt bon tio i molt bon col·lega, però res més. No me'l vull lligar, que tu i jo som amigues, no? I si no em facis amigues, no te'l voldries tornar a lligar? I que em tornés a deixar per tu? No, no me'l voldria tornar a lligar. Però el Martí em fa riure i així penso menys en menjar. Doncs millor. Sí, però em sabria greu que discutíssiu per culpa meva. No, no, si no hem discutit. No. Bé, jo igualment li diré al Martí que no m'estigui tan a sobre. No li has de dir tu això. A més estàs passant per una situació complicada i necessites tenir-lo a prop, m'ho acabes de dir. No et sap greu. De debò, jo li puc dir que ja no el necessito. No, deixa-ho estar, no em sap greu.